Bona tarda. Baixen els contagis, però pugen els ingressos. Els hospitals comencen la setmana més difícil d'aquesta segona onada de la Covid, a l'espera que les mesures, com el toc de queda, comencin a consolidar aquesta tendència a la baixa de casos de coronavirus. En parlarem de tot plegat, in situ i en directe, entre altres llocs, a Tarragona i a Tortosa. Roger Font, Canal Terres de l'Ebre. Parlem de la setmana més difícil pels hospitals, però aquí ja hi ha centres que estan completament saturats. Exacte, saturats, i l'Hospital Verge la Cinta, que és l'únic que té UCI aquí a les Terres de l'Ebre, no té llits disponibles. El que s'està fent ara mateix és derivar malalts de Covid, en aquest cas a hospitals com el de Reus i de Tarragona. És el mateix servei d'emergències mèdiques que ho decideix. En uns instants en directe us acabem d'explicar la situació de saturació que viuen els centres sanitaris a les Terres de l'Ebre. Salut preveu que els ingressos per Covid arribin al pic a finals de setmana, però alguns hospitals ja estan al límit de la seva capacitat, en especial a les Terres de l'Ebre, com vèiem. El més afectat, l'Hospital Verge de la Cinta, on les ambulàncies, per exemple, havien arribat a fer habitació d'espera de malalts de Covid. Roger Font, Canal Terres de l'Ebre, tot això hem d'afegir el que dius, que ja no hi ha llits d'UCI disponibles. Per tot plegat, s'ha activat un pla de contingència. Exacte, però un pla de contingència que serveix precisament per descongestionar aquesta situació als hospitals, sobretot al Verge de la Cinta de Tortosa, que la setmana passada va viure moments de molta saturació. Aquesta setmana s'està rebaixant, sobretot el que són urgències, on estem nosaltres ara mateix. S'han instal·lat dues carpes, dos centres assistencials a Clínica Terres de l'Ebre, i ha previst, s'està valorant, es valorarà si s'instal·la finalment aquí a l'Hospital Verge de la Cinta. Tenim per parlar d'aquesta qüestió amb Marlleixà, directora de Territorial Salut. Bona tarda. Hola, bona tarda. Quina és la situació actual? Parlàvem fa un moment de que no hi ha llits a la UCI. En aquest cas, el pla de contingència té previst derivar els malalts, de fet ja s'està fent, cap a altres hospitals, no? Bueno, això és una situació que no és ara només per aquesta situació, que ens passa sempre, no? Que quan en algun moment hi ha una alta ocupació i que per tant no hi ha disponibilitat de llits a la UCI, sempre des de la central de coordinació del SEM és doncs se busca una ubicació per a aquestes persones. En aquest cas, aquesta pressió existeix en el cas de pacients que siguin Covid positius, no en la resta. Encara la UCI té disponibilitat en aquest moment de 4 llits per ubicar persones que no siguin Covid, però evidentment sí que en aquest moment la prioritat a nivell de regió sanitària i l'atenció més important és en aquest nivell. En què consisteix el pla de contingència que s'està duent a terme en aquest moment? S'ha instal·lat a la Clínica Terres de l'Ebre, al centre de Tortosa, un centre assistencial. És on s'atenen urgències. Sobretot s'ha de fer molta pedagogia a on la gent ha de trucar en cas d'emergència per a fer els derivatges corresponents. Bueno, això també és una recomanació que sempre donem d'aquesta utilització que nosaltres diem adequada i responsable dels recursos sanitaris, és a dir, que cada persona, en funció de la complexitat, sobretot en el cas de les urgències, acudeixi en aquell recurs on li podran solucionar la seva necessitat. Si és un nivell de complexitat baix, necessitem que les persones acudeixin als centres d'atenció primària o, per exemple, també tenim en el cas de Tortosa la Clínica Terres de l'Ebre, que permet, no?, ser més resolutiu perquè pot fer analítiques i també radiologia. També sempre diem, i la recomanació és esta trucada prèvia al 061, que ens indicarà quin és el lloc adequat en funció de la complexitat de les urgències. El pla de contingència el que fem és organitzar-nos des d'un punt de vista territorial, des de tots els proveïdors, de manera que el Verge de la Cinta, sent l'hospital de referència, ha d'atendre a les persones que tenen un perfil de pacient agut, que en un moment de complicació requeriria, per exemple, un llit de crítics, i el suport dels hospitals comarcals i també de l'Hospital de la Santa Creu. Moltíssimes gràcies, Marc, per haver-nos acompanyat. Un pla de contingència que deriva urgències als CAPs i a la Clínica Terres de l'Ebre, que ha servit per descongestionar sobretot les urgències de l'hospital, que no en aquest cas, dèiem, els llits a la UCI. Quina és la situació que esteu vivint aquí a l'hospital? En aquest cas, Toni, tu ets el subdirector mèdic de l'hospital. Sí.
Bona tarda. Bé, doncs tenim l'UCI amb una ocupació del 250%, hem ampliat els llits d'UCI, però el que no podem ampliar és el personal i estem agafant personal el que tingui una certa destresa o habilitat o ja tingui coneixements adquirits, traslladar-lo de les altres unitats on estaven a aquests nous llits d'intensius que s'han ampliat i que en aquest moment pues, també estan tots plens. I bueno, reordenar una miqueta tot el personal i tota l'activitat per enfocar-nos en aquesta situació que tenim en aquest moment de saturació de la UCI, bàsicament. Molt breument, fem valoració de com ha anat aquest pla de contingència. No està tan saturat el servei d'urgències com fa una setmana. Sí, exactament. El servei d'urgències està en aquest moment preparat per atendre el tipus d'urgències que calguin i l'afluència no és massiva i la gent que arriba pues, arriben amb patologies que realment cal que vinguin a l'hospital. En aquest moment estem en una situació adequada, que és la que desitgem tots. No? Toni, moltes gràcies per haver-nos acompanyat també. Sobretot molt important que la gent sàpiga que ha de trucar, en aquest cas, al número 061, aquest número de salut, que és on ens indicaran, en aquest cas, on hem d'anar, si hem d'anar a un centre d'atenció primària, a la Clínica Terres de l'Ebre, en aquest cas aquí a Tortosa, o directament a l'Hospital Verge de la Cinta. Ens quedem amb aquesta informació de servei. Moltes gràcies, Roger.